Una y media del matí de un dissabte. Estem en una zona de Carlet tranquila. Veuen vostès, absoluta tranquil·litat. Sin embargo, quan arriba la nit, sobretot els caps de setmana, es transforma. La gent jove de Carlet i alrededors acudeix a esta zona, als pubs, bars, motos, cotxes, gent jove, jaleo. Bé, Televisió Carlet esta nit estarà per a poder recollir les imatges i podran vostès mateix comparar la diferència que hi ha de la una del migdia a la una de la nit.
Televisió Carlet eixit al carrer i en una nit d'un dissabte. Un dissabte on la gent jove busca el racó i el puesto més idóneo per a divertir-se. Així tenim una muntonada de xicons que anem a fer-los unes preguntes. Vosaltres sou de Carlet? Sí. No sou de Carlet, veritat? Bueno, i què feu els dissabtes o el divendres per a divertir-se? Bueno, pues vinguem així un rato, després quan tanquin anem a la discoteca. Anem de sopar al Cogol, i quan acabem de sopar al Cogol, a fer així la penúltima, després a Isla o a Bananas o a Movimiento a Benar. Bueno, jo penso que fer una juerga com la d'esta nit val diners. Quan cregueu o quan vos donen el casa? La família, els pares, què vos donen? Poc, quant és per vosaltres? 2.000 pessetes a saler. És que el problema és que els viejos estan atrasats. Entonces mos donen poc, però ells se pensen que mos donen molt. Molt. Bueno, però vosaltres heu fet un càlcul del cost de lo que val l'anar al sopar, l'anar a la discoteca, el cubata... El càlcul és que nosaltres anem gastant, quan s'acaben, a dormir. Però quin càlcul és? De 2 a 2.500. De 2 a 3, de 2 a 3. Anem a preguntar-li a una xica, que la xica crec que li donen més diners en casa, veritat? Quants diners te donen en casa? 1.500. 1.500. I amb 1.500 què haces? Ni salir a la puerta a la calle. Bueno, però vas a cenar... ¿Vas a cenar? ¿Vas a alternar? Sí. Va, cuenta, a ver. Voy a cenar, vengo aquí y me lo paso bien. Con las 1.500 entra también el gasto del tabaco, el cubata. Yo no fumo. ¿De dónde eres? De Raya. Yo del Cortijo. Bueno, el Cortijo es de Carlet, no es de fuera, es de Carlet. De Carlet. Es que tengo en cuenta... Antes eren uns xicons i ara anem cara als xicones. Vosaltres, quan aplega el dissabte, què és el que desitgeu? Aplegar l'hora d'eixir de casa? Veig, tenim moltes ganes de vindre per ací tot això. El vindre ací té marxa? Sí. I a part de Carlet, soleu anar a altres llocs? No, porque nuestro padre no nos deja ni nada. Ah, o sea que es por la edad. O sea, vosotros estáis aquí en Carlet porque no tenéis vehículo para salir a otro sitio, ¿no es eso? Sí. ¿Y qué tal el presupuesto que tenéis para pasarla el sábado? Ay, muy bien. ¿Cuánto más o menos? Yo qué sé, no sé. Bueno, supongo que tú sales con dinero de casa, ¿no? Sí. ¿Cuánto? Yo qué sé. ¿1.000, 1.500, 2.000? 2.000. ¿Y sueles ir a cenar por ahí con tus amigas o qué? Sí. ¿Y qué haces más? ¿Ir al Terne? Aquí, a muchos sitios. Lo mismo. ¿Y algo? Ay, yo qué sé. Estaba bufa. No, por favor, no hay que bufarse. ¿Tú eres de Carlet? Sí. ¿Sou todos de Carlet? Vale. Entonces, ¿qué opinas, por ejemplo, de ir a pasar esta noche a otro lugar? Bien, que está bien. ¿Mejor en otro lugar o en Carlet? No, que siempre te sueles quedar aquí, pero si vas a conocer sitios, pues también está bien. Muy bien, muy bien.